els apunts de FOL 4.0. Aquí s'ha d'explicatiu de què tenim aquí. Tenim competència personal, social, quins objectius. Tenim aquí els objectius generals que trobareu, que se persegueixen. Aquí tenim, per una banda, quina és la meva actitud. Trobareu, per exemple, aquí tenim treballar emocions, diferents mini vídeos, serien enllaços que podeu entrar per vostre compte i anar cercant. Llavors es trobaria una etiqueta, ciutadania digital, que significa cap on anem aquest tema, i un recull de webs i reflexions personals o voluntaris que us poden servir a nivell personal, familiar, com estimular la creativitat. Teniu un, són tres micro tasquetes que se poden anar fent en el vostre ritme, si vols serveix una que vos pugui ajudar. Ja, i són autoconeixement, reflexió, són cercar diferents trossets per un moment o que a nivell personal vos puguin ajudar. De pensar creativitat, aquí tenim un test que té que veure amb una activitat que surt a l'anterior. Com som, aquí és una grella de 36, aquí tindríeu la grella per resposta i vosaltres mateixos podríeu calcular un poc de que, com me trob, com me sent, que el que no m'agrada. Bé, cadascú coneixet-se un poc més. Com practicar la concentració? Aquí tenim en Nazaret, una xerrada en Nazaret Castellanos, molt interessant. És un altre punt de vista i està bé per saber més a nivell emocional i altres coses, però des del punt de neurocientífic. I llavors tenim una altra activitat molt curteta i coneixement o reacció. Aquí tenim una altra carta que podeu llegir, l'Institut de la Dona, també, d'una lota de xiller que va guanyar un premi, està molt bé. I hem de tenir en compte mesures de la prevenció digital. En quin moment ens trobam? I aquí tenim eines concretes i mesures preventives de tenir en compte a tots els nivells. Ens fa falta a tots saber desconnectar i hem d'estar al tanto. I la bibliografia. Moltes gràcies. I aquestes competències personal, social, no heu d'entregar res i cadascú en el seu ritme, el que li pugui ajudar, aquí ho teniu. Moltes gràcies.